Què tal? Com esteu? Bueno, jo encantat de poder tocar una estona aquí. Gràcies a l'Edu, com elles, d'Audio Talaia, per haver muntat aquest festival tan xulo, amb tants artistes. I a tots, doncs, molts ànims, molta força, molta confiança també per aquests dies i que estiguem tots bé. Thank you.
molt estrany fer un concert sense tenir públic físicament. És la primera vegada que ho faig, això. Thank you.
Cuideu-vos.